Molts només el coneixien com el primer Premi Nobel de Literatura portuguès de la història atorgat l'any 1998, però darrere d'aquest home fràgil s'amagava una personalitat de grans conviccions. Potser el va influir haver nascut fa 87 anys en una de les zones més humils de Portugal, a Isinhaga. Fill de pares analfabets, només va poder cursar estudis elementals, però això no li va impedir canviar el seu destí. Sempre va lluitar pel que considerava just. L'escriptor va protestar contra la guerra de l'Iraq i l'any passat va donar suport a Aminatou Haidar. Les seves obres més conegudes van ser La caverna i Assaig sobre la lucidesa. Per aquestes i per totes les seves obres va ser convidat l'any passat a les converses de Formentor, però no va poder anar-hi per problemes de salut. Yo sé que nadie puede apostar por el futuro, pero bueno, yo voy a apostar. El año próximo yo voy a estar ahí con todos vosotros y para agradecer frente a frente, ojos en los ojos, todo lo que me estáis dando, que es muchísimo. Era la promesa incomplerta d'un home nascut en un llogarret i que avui ha mort, sent un dels grans escriptors de la literatura.